Com a president de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, vull donar-los a tots vostès la més cordial benvinguda a esta tercera jornada sobre escriptors valencians actuals en nom de l'Acadèmia, en nom de la institució. Enguany, l'escriptor elegit és, sens dubte, un dels més notables autors de la literatura teatral. Puix que en el període de 40 anys que abasta fins ara la seva activitat com a escriptor, el nostre homenatjat, en tant que autor de textos teatrals, ha passat per diferents fases i expressions artístiques fins a arribar a dirigir actualment un projecte de creació col·lectiva que comprèn el plantejament i el desenrotllament argumental, la supervisió de diàlegs i la coordinació dels components de diversos espais televisius, com feu en Herència de sang i Temps de silenci, i en l'actualitat en la producció Amar en tiempos revueltos. Recordem que el teatre independent d'aleshores pretenia restaurar el teatre valencià creant un circuit teatral alternatiu a les sales comercials, posant en escena obres progressistes i crítiques, a fi de captar un públic juvenil, abandonant definitivament els succedanis derivats del sainet, emprant un valencià estàndard. Amb la consecució de l'autonomia, el 1982, la Generalitat plantejà una política teatral a partir de l'experiència de teatres de la Diputació. Rodolf estigué aleshores al front del servei de música, teatre i cinematografia, recorregué el país de cap a peus visitant les velles sales tancades feia anys per tal de constituir una xarxa bàsica de teatres valencians, aconseguir una projecció extraordinària arran del muntatge de El veneno del teatro, que dirigit per Emilio Hernández fou interpretat per Rodero i Galiana. Es va estrenar el 83 al Teatro María Guerrero de Madrid. Rodolf es va comprometre per segona vegada en la gestió pública del sector teatral valencià i va ser director gerent del Teatre Principal i posteriorment es va incorporar a l'equip del director teatral Josep Maria Morera, titular aleshores de la Direcció General de Promoció Cultural. Per damunt de tot, Rodolf és una excel·lent persona, que sempre es fa de voler, a pesar d'haver-nos inoculat el seu verí. Diu alguna de las notas, ¿no?, de los goliardos. El teatro independiente no acepta las carteleras del día, ni los autores de moda, ni el sistema empresarial, ni los métodos de trabajo, ni el culto a la estrella, ni la dictadura del autor literario, ni el precio de las localidades. El teatro independiente procura lanzar un lenguaje dramático propio, utiliza provisionalmente los lugares más diversos, ateneos, casinos, aulas universitàries, col·legis mayores, i efectivament així va ser. I va utilitzar el teatre no sols com a donar eixir al seu interès pel gènere, per la manifestació estètica, sinó també com un instrument per a canviar la societat. I el Rogle van estrenar 3 forasters de Madrid. En el muntatge es pretenia efectivament fer una revisió crítica del món teatral faller. Manuel Molins va inventar un terme perfecte que era el sainet boomerang, perquè d'alguna forma el que volia ser una crítica contra el món saineter va ferir prou les susceptibilitats dels sectors més progressistes i més moderns de la societat valenciana. Jo encara conservo la fotocòpia en una columna de Maria Consuelo Reina dient-nos que això era el camí que calia per al teatre valencià. Aquesta crítica del món de la tradició no implicava una destrucció, no implicava una eliminació, sinó simplement una voluntat de reconstrucció. Una cosa que jo crec que també ha caracteritzat molt bé a Rodolf, que és una estranya barreja, que jo l'admiro molt, entre pragmatisme i coratge en algun moment, fins i tot diríem extrem. I precisament hi planteja un teatre que té com a objectius el retrobament cultural i conscienciació nacional. La cultura com a patrimoni de tot el poble valencià, no sols dels que tenen mitjans per a pagar-la, i un teatre que lligui els objectius prioritaris amb uns continguts socials i polítics progressistes. Això és el que escrivia Rodolf en l'any 78. El que hi proposa, per una banda, és obrir el Principal al públic que no anava mai al Principal. Arrisca coses tan sorprenents en la societat valenciana en l'any 79-80 com fer un concert de rock a l'interior del Principal, però també arrisca portant companyies, portant noms de prestigi
I noms de prestigi no per a l'establishment, no per a la societat que anava habitualment al principal, sinó també per als sectors intel·lectualment més progressistes, més inquiets de la societat valenciana. Anirà més endavant i anirà a posar en marxa aquesta xarxa teatral que hi somia i l'anirà posant obrint el Centre Teatral Escalante, en aquell moment Sala Escalante, inaugurant segona escena, per descomptat, i fins i tot projectant teatres de la Diputació de València que arribarà fins al Cira. Cirera és una de les cares, o si més no, un dels noms més coneguts i valorats del teatre català contemporani i segurament un dels dramaturgs més apreciats, per exemple, en el conjunt del teatre hispànic. I, de bon tros, és l'autor dramàtic valencià més estrenat i que disposa de més estudis sobre la seva obra. En tot aquest recorregut de més de 4 dècades crec que hi ha uns quants elements que hi han tingut una influència bàsica. D'una banda, la capacitat de treball demostrada i la col·laboració amb el seu germà Josep Lluís, de l'altra, l'amistat i la col·laboració que des dels seus inicis en el teatre independent l'uní al crític Xavier Fàbregas i a un altre dramaturg de primera fila, Josep Maria Benet i Jornet. Deixant de banda els 2 títols més repetidament citats de Rodolf, Plany en la mort d'Enric Rivera i El verí del teatre, entre els especialistes que s'han ocupat d'estudiar el teatre de Cirera, sembla que hi ha un cert consens a l'hora de reclamar l'atenció i el reconeixement sobre algunes de les peces dels darrers anys, en tant que representen el millor de la seva escriptura i alguns dels títols més significatius del teatre català dels darrers 15 o 20 anys. Són obres ambicioses, de plena maduresa, com Cavalls de mar, de 1988, Indian Summer, de 1989, Maror, les regles del gènere, del 95, o La caverna, també del mateix any, a les quals nosaltres afegiríem Silenci negre, del 2000, o Benedicat, del 2006. Si deixem de banda la personalitat de Josep Maria Benet i Jornet, el més sortós dels supervivents de l'anomenada generació dels 70, Rodolf Cirera és, a una certa distància, l'altre supervivent d'una generació que, a hores d'ara, ja podem dir que no ha estat gaire afortunada en assolir una presència regularitzada a l'escena professional de les terres de llengua catalana. En aquesta consideració hi té molt a veure la descoberta i el reconeixement inicial d'homenatge a Florentí Montfort per part de 2 crítics, Xavier Fàbregas i Joan Anton Benach, que es van convertir durant temps en els principals avaladors de l'obra de Cirera a Barcelona. En tant que representava la màxima expressió d'un nou teatre valencià en relació amb la tradició sainetística valenciana, homenatge va ser una autèntica sorpresa, però encara ho va ser més la concessió del Premi de Teatre Granollers 1972 a Plany en la mort d'Enric Rivera. El 1988, Cirera va aconseguir amb la primera de la classe estrenada pel Teatre de Barcelona que va dirigir Lourdes Barba, amb solvència, el reconeixement de la crítica d'espectacles i especialment el públic. El 12 de gener del 91 es va produir l'estrena d'Indian Summer, una coproducció del Centro Nacional de Nuevas Tendencias, el Centre Dramàtic de la Generalitat de Catalunya i el Centre Dramàtic de la Generalitat Valenciana que va dirigir Guillermo Heras i que va rebre amb l'autor les millors consideracions de la crítica. Qui té por del teatre de Cirera? Qui té por d'un autor que de la Catalunya estant ha comptat amb el reconeixement de la crítica literària, d'espectacles, dels medis universitaris, del públic quan se l'ha respectat o se l'ha representat amb la màxima dignitat artística possible?